Ulisses i les Sirenes. Fa molt de temps, Ulisses estava pel mar, amb un vaixell i amb la seva tripulació. Un bon dia, Ulisses sabia que s'apropaven a l'illa de les Sirenes. Es va fer de nit i es van anar a dormir. Quan es va fer de dia, Ulisses es va a la seva tripulació i els va dir: ens apropem a l'illa de les Sirenes i tenen uns cans boníssims que quan se'ls acostem ens llançarem al mar i ens devoraran sense pietat. Havia arribat a l'illa de la Sirena. Ulisses, la seva tripulació, estaven empatats, però Ulisses va tenir una idea. Va tornar a ser d'abella la tripulació, le va a posar perquè volia escoltar els cants de les sirenes. Les sirenes van arribar. La tripulació se'n va anar al vaixell i van lligar a Ulisses al pal. Les sirenes van començar a cantar els més bonics cants i quan el capità va escoltar els cants, el senyor va dir: afluixeu-me, que sóc el vostre capità. Però la seva tripulació no l'escoltava. Ulisses es va tranquil·litzar. La seva tripulació el va castigar. Les aigües s'havien calmat. I remant amb força, es van allunyar per sempre d'aquella illa maleïda, d'aquells éssers espantosos. I remant amb força, es va allunyar per sempre d'aquella illa maleïda, d'aquest ser espantoso. Vet aquí un gos, vet aquí un gas, aquest conte